Les dades news diuen amb claredat que al segle XVIII la crisi va acabar. La població catalana de forma imparable va créixer, un fet notable. L'agricultura es va expandir, va ser un gran avanç, amb noves tècniques i un gran comerç. Perquè la història es queda gravada, la recuperació és el teu premi. El comerç amb Amèrica, un gran pas endavant, liberalitzat l'any 1778. Amb el Reial Decret el port de Barcelona obert i les fàbriques tèxtils, un gran avenç. Gran avenç, gran avenç. Vam ser els primers a tot l'estat. Un gran canvi, tot va canviar.